Bon dia, bona hora. A la cullerada d'avui parlarem de Parsec. Quan era petit i llegia la trilogia de la Fundació d'Asimov, llegia la paraula Parsec i em semblava una paraula meravellosa, que pertanyia a aquell món d'Asimov. Després em vaig adonar compte que no, que la paraula Parsec estava molt ben definida a la física. Concretament, es fa servir molt a l'astrofísica. Però què és el parsec? Com dèiem, parsec és una magnitud de distància. Aquesta magnitud de distància es fa servir molt i, per tant, cal definir-la molt bé. Això és el que farem a continuació. Seguiu-me. Per visualitzar el que és un parsec farem servir una senzilla animació. Anem a veure quins elements necessitem. Primer tenim els estels de fons. Són els estels que estan molt lluny. Són tan lluny que sembla que no es mouen des de la Terra. Després tenim l'estel en qüestió, al bell mig de la imatge. Aquest estel està força més a prop que els estels de fons. Finalment, a la part de baix de la imatge tenim el Sol i la Terra. Res no és a l'escala real, Ara intenteu imaginar què es veu des de la Terra mentre aquesta gira al voltant del Sol. Vist des de la Terra i si mesurem molt acuradament, ens adonarem que l'estel es mou entre els estels de fons. Des de la Terra, els estels de fons semblen que siguin en una cúpula, oi? Per ajudar-nos a entendre què és el que es veuria a la Terra, anem a projectar l'estel en qüestió dins de la cúpula. Mostrarem el moviment aparent que fa l'estel dins dels estels de fons que no semblen moure's. Val a dir que aquest moviment aparent es podria observar només comparant la posició relativa de l'estel després de moltes nits. És a dir, entre dos nits on la Terra sigui en dues posicions ben diferents de la seva òrbita. Si ara fem córrer l'animació un altre cop, veiem que l'estel sembla moure's entre els estels de fons. Abans de continuar, deixeu-me definir què és la paral·laxi. La paral·laxi és l'angle escombrat per l'estel en qüestió quan la Terra canvia la seva posició dins la seva òrbita un radi mitjà. En altres paraules, és l'angle que mostrem aquí on la base del triangle és el radi mitjà de l'òrbita de la Terra al voltant del Sol. Però què té a veure tot això amb el parsec? Au va, anem a la definició que volíem fer. Un parsec seria la distància que hi hauria a un estel on la paral·laxi fos un arc segon. En realitat, no hi ha cap estel que estigui a un parsec de distància. De fet, l'estel que és més a prop de nosaltres és Pròxima Centauri i és a 1,3 parsecs de distància, o bé 0,76 segons d'arc. Des que es va inventar el telescopi, es van poder mesurar algunes distàncies a algun dels estels més propers a nosaltres. Més modernament, satèl·lits com l'Hipparcos o el Gaia, amb dos de la ESA, l'Agència Espacial Europea, fan un mapa, o han fet un mapa, dels estels dins de la nostra galàxia. Concretament, Gaia és capaç de mesurar distàncies de fins a 8 quiloparsecs, és a dir, d'estels que són al centre de la nostra galàxia, amb una precisió del 10%. Més enllà, aquest sistema de mesura, aquest mètode de mesura, no es pot fer servir. S'han de fer servir altres mètodes, que ja veurem en altres episodis aquí, a Cullerades. Espero aviat. Com sempre, podeu trobar més informació a la Viquipèdia. La Viquipèdia en català. A reveure i bona hora. Ens veiem, espero, molt aviat. Adeu.